Amb il·lusió i confiança afronta l'Espanyol aquest tram final de temporada on intentarà aconseguir la millor classificació possible. Per començar, els espanyolistes reben aquest dissabte l'Atlético de Madrid, un dels equips més en formes de la Lliga i d'Europa. El passat dimarts, el conjunt de Diego Pablo Simeone va aconseguir un any més la classificació per les semifinals de la Champions League i ha acabat amb els dubtes que el van acompanyar a l'inici de temporada. El conjunt matalassé torna a ser un rival molt difícil de batre. Un equipo bastante indestructible, es un equipo bastante poderoso, por eso es tan importante en España en los últimos años y es tan importante en Europa, pero entiendo que es un equipo al que hay que jugarle con mucha intensidad, hay que plantearles un partido cara a cara, hay que ir a buscarlo a las zonas donde realmente ellos se puedan sentir más incómodos. En la seva roda de premsa, Quique Sánchez Flores ha destacat la connexió que existeix avui en dia entre l'equip i l'afició perica. Estamos en un proceso de proyecto en el que el factor Cornellà está creciendo, se está generando una conexión, se está generando un gusto por ir a animar y a creer en su equipo. Yo creo que se está disfrutando, se están metiendo goles, se están ganando partidos, se están llevando los partidos con una energía, jugando con una energía muy, muy alta. Y yo creo que es necesario que eso llegue un momento en que abrume, al contrario. Per al partit davant l'Atlético de Madrid, l'entrenador blanc i blau manté el dubte de Leo Baptistao, qui demà farà una última prova per veure si pot jugar. Víctor Sánchez i Melendo són les principals novetats en la convocatòria. Diumenge serà també un dia molt intens per als pericos. A les 12 us esperem a la ciutat esportiva Dani Jarque per animar l'Espanyol B davant el Cornellà. L'entrenador espanyolista David Gallego avisa de la dificultat del rival. Cornellà con el Espanyol es siempre es una rivalidad tremenda y sabemos que bueno, que ellos van a estar a la altura del partido ahora, bueno, pero todo depende de cómo vamos a estar nosotros, tengo claro. O sea, yo no espero de aquí a final de temporada de ningún equipo que venga aquí y nos ponga alfombra roja para que pasemos. A la mateixa hora jugarà el femení davant l'Albacete, un partit clau per les opcions de salvació de l'equip que dirigeix Rubén Rodríguez. Abans, dissabte, haurem d'estar atents al Benjamí B, que pot aconseguir el primer títol de Lliga per al futbol base masculí. I per acabar, no oblideu passar-vos per l'estand del club a Rambla Catalunya per gaudir del dia de Sant Jordi més perico. Us esperen roses, llibres i més sorpreses per a tots els aficionats de l'Espanyol. Precisament, un dels llibres que podreu comprar és Històries en blanc i blau, que avui s'ha presentat a la sala de premsa de la ciutat esportiva Dani Jarque i que ha estat escrit per la premsa i analistes que segueixen el dia a dia del nostre club. Podeu seguir informats a les nostres xarxes socials i a la nostra pàgina web www.rcespanyol.com.